Des d'administració, acadèmic, classes i avaluacions, administrar classes, editar, és possible seleccionar el tutor i els cotutors de les classes. Cal definir el nom de la classe, la lletra, el tutor i els altres tutors. Els altres tutors són els cotutors. El cotutor és l'encarregat d'ajudar al tutor administratiu en les tasques que comporta la tutoria o bé comparteix la figura de tutor de classe amb el docent assignat com a tutor. Un cop assignats el tutor i el cotutor, des d'administració classes és necessari clicar Assignar alumnes als tutors. Per assignar els alumnes als tutors cal arrossegar-los a la columna del tutor corresponent. Un cop assignats, guardeu. Amb aquesta opció, cada tutor veurà únicament la informació dels alumnes que té assignats. A més, ara disposeu de l'ajuda ràpida, que us indica pas a pas com realitzar el procés en cas de tenir dubtes. En cas de voler que el tutor i el cotutor puguin accedir a la informació de tots els alumnes del grup classe, no és necessari realitzar aquesta acció.